acariciada per la tibiesa de l'alba naixent, l'esvelta torre, de bellesa plena, ornada de campanes, encimbella i exalta l'ànima d'Ontinyent, envoltant-la de salms, d'alabances i cançons, per a que renaixca en cada moment l'alegria i la vida en el cor dels seus pobladors. El fantàstic sentinela, l'arquitectura plena de goig, oberta de nuditat d'or i llum, font suprema i sutil de l'amor, és prodigi inefable d'història viva, que a la gropa dels segles fundix en el crisol, present i passat, onegat de vents i fal·làcies, impregnant la vall i les muntanyes de dolces i argentes melodies del revoltejar de les seues campanes. Cantant la fe i la glòria sobirana d'esta terra, enjoiat en la nit amb les estreles, mentre Ontinyent als seus peus dormida queda, crida al despertar del dia, al mitjor i al capvespre, sent la fidel companyera de l'església de Santa Maria de l'Assumpció. El campanar de l'Assumpció de Santa Maria, conegut popularment com el campanar de la Vila, va iniciar la seva construcció cap al segle XVII, concretament l'any 1689. Foren dos picapedrers, un de la nostra ciutat, Josep Pasqual, l'altre Gaspar Díez, els que iniciaren la construcció d'esta magnífica torre. La tercera de les que porten al llarg de la història de l'església de l'Assumpció de Santa Maria d'Ontinyent. La primera d'elles fou d'estil gòtic, totalment destruïda. Després, al segle XVI, un segon campanar que durà ben poc, fins a l'actualitat, a tenir esta meravellosa joia patrimonial de la nostra ciutat. Construït en pedra del nostre terme municipal, el campanar va ser finalitzat fins a l'altura de la sala de campanes l'any 1705, és a dir, tot el que constituïx el que és l'actualment campanar de pedra. Més endavant, concretament a partir d'aquesta època, del 1705, començarà a construir-se la part de dalt, coneguda popularment com la part de Rajola de Caravista. La seva necessitat de construcció era per ubicar la campana del rellotge Rauxa o Foc, datada de l'any 1563. La construcció de la part de les sales superiors de la nostra torre va ser finalitzada l'any 1745, amb un retras considerable després de les diverses guerres que es van patir. Però no tot era sort, sinó que també una desgràcia medioambiental prou important, coneguda popularment com el terratrèmol de Montesa, que va tindre lloc l'any 1748, destruir part del patrimoni de la nostra ciutat. Això va fer que també el campanar de Santa Maria afectara una part, però no en la seva totalitat. La seva bona construcció arquitectònica va fer que avui encara conservem aquesta magnífica torre. Un campanar finalitzat després de totes aquestes guerres, de tots aquests terratrèmols, i que va començar també pràcticament a ser el símbol i el so del nostre mitjà de comunicació, de les campanes. El campanar de Santa Maria forma part de dos peces ben importants, una part que és la de pedra i l'altra part que és la de Rajola de Caravista. L'actual fanal de ferro no l'han conegut tota la vida. De fet, antigament existia una còpula també del mateix estil que el seu remat anterior. Concretament, de Rajola de Caravista hi ha unes meravelloses teules de ceràmica vidriada. Desgraciadament, un llamp produït el maig de l'any 1859 destruí realment part d'esta torre. Va ser demolida totalment i construït este fanal de ferro. Sobre això sí, sobretot, van conèixer una època del campanar en el qual no hi havia remat. Podien dir que el campanar de la vila havia perdut un dels símbols importants de la seva esplendor. No va ser fins l'any 1892, quan construïm este fanal de ferro, es finalitza la seva obra i coneixem el campanar com és en l'actualitat. Amb 71,61 metres d'alçada, avui per avui, el campanar de Santa Maria és un dels més alts de la nostra litoral valencià i també, com no, d'Espanya. Amb 13 campanes, amb una veu important, amb una llarga història i amb una tradició, el campanar de Santa Maria és el centre de la nostra ciutat. Corona el dia, corona la nit i, sobretot, parla en nom dels seus ciutadans a través de les campanes. Mitjà de comunicació entre el cel i la terra i símbol inequívoc de la nostra ciutat, el campanar de Santa Maria vigia des de l'amanèixer del sol fins a la seva posta, com plorem, riuem o cantem, o com celebrem les nostres festes. Avui per avui, el campanar de Santa Maria es coneix popularment per tot el poble, però no des de la ment, sinó des del cor i des de l'estima.
No hi ha imatge de la nostra ciutat que reflectisca esta meravellosa torre. Una torre que naix des dels temps medievals, des de la seva fortificació de les muralles de la vila, i que avui per avui el campanar de Santa Maria és, per excel·lència, la torre major de la ciutat d'Ontinyent. El campanar de Santa Maria, com per a totes les esglésies, és com si diguem una caixa de música que conté les campanes, que són un poc com els heraldos que anuncien sempre les celebracions, que criden al poble a l'oració i que d'alguna manera acompanyen tota la vida cristiana i a moltes voltes també civil de la població, tant en els moments de goig i d'alegria, en les grans festes, com també en els moments de dolor, quan despedim a un ser volgut, en els funerals, i també, sobretot en temps passats, s'utilitzava molt per a distints aconteixements de la vida civil, com moltes voltes per anunciar catàstrofes o per a anunciar foc, etc. Sí, el campanar és important per a qualsevol església, per a qualsevol població, la importància simbòlica que té el campanar de Santa Maria per a Ontinyent porta una rellevància tal que pràcticament representa un dels símbols o el símbol més conegut de la ciutat i que representa d'una manera més excel·lent a la ciutat d'Ontinyent, per la seva altura, per també la seva monumentalitat i per la quantitat de campanes que en aquestes últimes que s'han realitzat alcança el número de 13 campanes. És el campanar de la diòcesi de València que més campanes alberga. I ja dic, tant per a l'església de Santa Maria com per a totes les comunitats cristianes d'Ontinyent, perquè el campanar anuncia les festes grans del poble, com és recibir el Santíssim Crist de l'Agonia, la campana Petra quan baixa de Santa Anna, i també, com no, en les grans solemnitats en honor de la Puríssima Concepció de la nostra patrona, el campanar de Santa Maria és un element fonamental. I com també en totes les altres festivitats importants del poble. L'any litúrgic, la festa més gran, litúrgicament parlant, és la solemnitat de la Pasqua, també a continuació la de Pentecostés, també la solemnitat del Nadal, la solemnitat del Corpus Christi. En totes aquestes grans solemnitats el campanar de Santa Maria fa sentir la seva veu d'una manera, podem dir, esplendorosa, perquè la quantitat i la qualitat de les campanes que alberga es fan sonar en tota la seva totalitat durant aquestes grans festes i solemnitats de l'any litúrgic. L'església de Santa Maria de l'Assumpció és el primer temple de la ciutat i únic situat al barri històric de la vila, herència de cultures precedents. Les precisions documentals s'inicien quan anys després de la conquesta del rei en Jaume de la que més tard seria Vila Reial, amb veu i vot en corts es purifica i declara temple cristià en l'any de gràcia del nostre Senyor Jesucrist de 1299. Temple gòtic de nau única, en 3 traus en forma de volta i acotats per arcs assimilables al mig punt. Els seus contraforts sobreïxen a l'exterior després d'emmarcar a mitja altura les capelles laterals. A l'estil dels més primitius exemplars de la nostra zona, auster de decoració i amb proporcions derivades del romànic. Té als peus de la seva nau la porta plateresc, que suposa un canvi d'estilístic indicant les distàncies temporals de la seva construcció, que s'inscriu entre els segles XIV i XVI, i per un lateral una altra de llinda recte, penosament sobreposada, en el segle XVII, a la precedent d'arquivoltes ogives. En l'esdevindre del temps és adossada entre 1663 i 1692 la capella de la Puríssima, patrona única i canònica de la vila des de que la seva elecció popular en 1642, i es reconstrueix la volta de l'altar major, danyada pel pes de l'antic campanar. Els danys causats per l'últim període bèl·lic obligaren a la seva substitució del valós retaule de l'altar i a diverses reparacions, sent digne de destacar els treballs de restauració iniciats a 1979 que descobreixen la seva fàbrica gòtica, junt a la bellesa de la seva creueria estrellada. Ens encontrem en l'església de Santa Maria, que és l'església mare, podem dir, d'esta ciutat d'Ontinyent, una església que té una antiguitat considerable. Podem dir que pràcticament en els segles de l'art gòtic comença la seva construcció, configurant-se pràcticament conforme la coneguem en l'actualitat, bàsicament durant el segle XVI. L'església fonamentalment està construïda tot el que és l'interior de l'església en l'art gòtic o tardogòtic, tinguent també després elements d'arts que es van viure en èpoques posteriors,
com per exemple el recobriment de neoclàssic que va tindre la nau central i les bòvedes, que va ser parcialment descobert en els anys 70, i també la portada renaixentista, la preciosa portada renaixentista de la porta principal, i també la construcció de la capella de la Puríssima, la segle XVII. L'església de Santa Maria, a més de l'edifici, que va ser declarat, junt a tot el barri de la Vila, conjunt històric-artístic nacional en els anys 70, el que avui en dia es coneix com bé d'interès cultural, alberga importants tesors. En primer lloc, la pila bautismal renaixentista, que va ser llabrar en marbre de Carrara en el segle XVII i portada a Itàlia, que ha sigut recentment restaurat. També l'armari gòtic del segle XV, conegut com a armari de la Puríssima, que actualment es troba exposat en la sacristia, i un retaule també de Manises, que representa també un milagre de Sant Pere, salvat sobre les aigües del segle XVII. Com també la imatge més venerada de tota l'església i de la ciutat, que és la Puríssima Concepció, llaurada en metall i plata en els anys 40. I també des d'esta església de Santa Maria, conforme el poble va anar creixent, van anar fundant-se també altres comunitats cristianes, però que sempre han tingut una vinculació especial en aquesta església de Santa Maria, en primer lloc perquè l'església de Santa Maria, a més de ser l'església mare, és una església santuari perquè alberga la imatge de la patrona de la ciutat, de la Puríssima Concepció, i per tant és una església oberta a tots, i no solament durant les festes patronals de la Puríssima, sinó durant tot l'any, en les celebracions en honor de la Mare de Déu, principalment la missa de sabatina de cada dissabte, participen cristians de tota la ciutat, com també són nombrosos els fills i filles d'Ontinyent que decideixen contraure matrimoni també davant de la imatge de la Puríssima, i a part de les festes de la Puríssima, en altres festivitats o actes institucionals, l'església de Santa Maria d'alguna manera representa a tota la comunitat cristiana ontinyentina. Durant el segle XIII, que va ser el segle de la reconquista de València per part del rei Jaume I, en les poblacions importants, quan entrava el rei, dedicava les esglésies principals al misteri de l'Assumpció de Maria, al que ell professava una gran devoció. I sense dubte, aquesta població d'Ontinyent, que era una població també important, quan el rei Jaume va entrar en aquesta ciutat, en aquest solar que es creu que ocupava una antiga mesquita en la dominació musulmana, es va construir una església que es va dedicar al misteri de Maria en la seva assumpció en cos i ànima a la glòria celestial. Aquesta festa continua celebrant-se el dia 15 d'agost, fundamentalment per la celebració d'una missa major, en la setmana ja pràcticament prèvia a les festes en honor del Santíssim Crist de l'Agonia. El campanar de l'Assumpció de Santa Maria es compon d'un conjunt de 13 campanes, sent un dels campanars amb més nombre de campanes de la nostra diòcesis. Concretament, de les 13 campanes, destaquem la seva importància en diverses d'elles per el seu valor històric, sentimental i, com no, litúrgic. De fet, conservem diverses peces antigues d'abans de la Guerra Civil de 1936, entre elles la més menuda, el ximbolet, que prové del monestir de la Puríssima Sang, coneguda anteriorment com a la campana conventual i que naix els seus indicis cap al segle XVIII. Tot compta, quan va finalitzar la Guerra Civil, va ser traslladada al campanar de l'Assumpció de Santa Maria. Li precedeixen també les campanes del Santíssim, de l'any 1802, que fa ben poc, en el 2002, celebrarem el seu 200 aniversari. L'antiga campana Petra, de l'any 1881, i que avui es conserva en unes dependències municipals, víctima i testimoni d'un cleví que per segona ocasió va fer que substituïren per la nova Petra, una Petra que avui per avui és motiu de realització d'aquest documental. Sant Bertomeu, Miqueleta i Sant Josep són 3 campanes que varen ser foses en l'any 1954. Maria i José, que és com es coneixen l'antiga campana de Sant Josep, foren un matrimoni que pagaren aquestes 2 triplets, i també Consuelito, que ho feu de la mà de Sant Bertomeu. El 30 de novembre de 1941 es feren noves campanes a Ontinyent, concretament per a Santa Maria. Foren part d'algunes d'elles, com per exemple la campana de Sant Ignasi de 1941, la Maria i els congregats. Això sí, també es va fer una antiga campana de la Puríssima, que va durar fins l'any 2000,
que també va ser víctima d'un clevill. Parlem ara de la campana de la Puríssima, la campana per excel·lència, podríem dir, que més aclamacions li ha portat per el toc de rogatives, una campana que data de l'any 2000, que és predecessora, com hem dit, d'una anterior. Completant aquest conjunt de campanes, no es deixem de banda dos campanes noves, que formen part ja del segle XXI. A l'any 2006, la promoció de camareres de la Puríssima feren realitat l'ampliació del conjunt de campanes, de 11 a 13 en l'actualitat. I s'obra a començar, com hem dit, l'any 2006, amb la campana dels Sants de la Pedra, i aquest any 2009, amb la campana Santa Bàrbara. Naix ja el conjunt de 13 campanes del campanar de Santa Maria, que el corona, com no, la campana més antiga, la de Rauxa o Foc, de l'any 1563. Però no tot és alegria Ontinyent. Tenim la sort de conservar un dels tocs més característics. No sona en campanes, sona fusta, sona soroll sec i estrident. Ontinyent, en l'actualitat, ha recuperat 7 de les seves importants trebanelles, el nom universal matraca, dels quals coneguem les trebanelles de la vila, de les quals sonen des del Glòria de Dijous Sant fins al Dissabte de Glòria en el moment més important de l'any, el moment de la resurrecció. Quan les campanes estan en dijuni i no poden tocar, les trebanelles roden incansablement, indicant el més íntim dol. Ontinyent té la gran satisfacció de comptar amb gent que vela per les seves campanes. Estem parlant de la colla de campaners. La tradició, el sentiment, la emotivitat, sempre ha format part del campanar de Santa Maria d'Ontinyent. Sempre ha sigut bonic i meravellós pujar a l'interior de la torre del campanar i veure eixos forats per on repicaven les nostres campanes. Entrant els anys 70, per falta de campaners, les campanes entraren a formar part de la modernitat. Foren electrificades, els motors foren els protagonistes, provocant trencaments en les campanes, com els de la Petra i la Puríssima. A Ontinyent, el 1994, va tornar la tradició de fer volar les campanes a mà. Es fundà la colla de campaners d'Ontinyent, amb una gran efemèride, el 150 aniversari d'Ontinyent com a Villa Reial. Des d'aleshores, un grup de voluntaris memprengueren de nou la tradició de voltejar a mà. Amb més de 60 membres, els campaners d'Ontinyent, amb més d'una dècada d'història, ha fet i ha treballat amb el poble i per el poble. A finals de l'any passat, els membres de la colla de campaners van venir a parlar amb mi i a dir-me que la campana Petra antiga s'havia produït un clavill i era pràcticament ja inservible, no es podia ja fer voltejar. Immediatament li se va llevar el batall per a que no poguera sonar més i entonces vam començar a pensar quina era la solució que anàvem a donar-li. Primer vam dir que feia falta construir una altra campana similar per a ocupar el lloc de la Petra antiga, que fos la campana major, la campana gran del campanar de la vila, però després vam pensar que aprofitant la construcció d'una nova campana major, anàvem a rehabilitar tot el conjunt de campanes i a completar-lo també. Vam parlar que faltava de construir una nova campana per a completar el vol tant com existia anterior a l'any 36 i que la campana que faltava s'anomenava Santa Bàrbara perquè era la que en aquella època conjurava les tormentes i mirava cap a Sant Esteve, que és el lloc on venen les tronades més perilloses, o sigui, el poble. Vam decidir elaborar les dues campanes noves, la Petra i Santa Bàrbara, i també, d'alguna manera, arreglar tot el conjunt de campanes en el que seria necessari, sobretot en algunes campanes menudes, canviar la truja de metal per una truja de fusta que feia falta i al mateix temps també arreglar el campanar per dins, canviar la instal·lació, totes les millores que feien falta perquè el campanar es quedara ja complet i totalment arreglat. Després vam estar barallant la idea de veure quines empreses podien fer-ho. Vam creure que la millor empresa per a això era, per a construir les dues campanes noves, era l'empresa Royal Eastwoods d'Asten, en Holanda, i cap allí que ens van encaminar, vam encomanar les campanes i l'empresa Electorrecam de Vicent Tomàs, de la Generalitat d'Albaida, és la que s'ha encarregat un poc de tots els treballs de trasllat, de restauració del conjunt de campanes i també de pujar-les, de baixar-les i de manejar-les d'alguna manera.
Una volta aprovada la remodelació i restauració del campanar, començaren per la baixada de les campanes, on totes les campanes del campanar, incloent la matraca, van ser despenjades del lloc on colgaven, algunes per ser netejades, altres per ser restaurades i per últim la petra per ser guardada en un nou lloc on reposarà testic de molts anys de tocs i repics. Un gran nombre de gent es va congregar a la plaça de la Vila per veure un acte que esperem no es torni a repetir en molts anys, un acte històric que no es veia des de fa molt de temps. Va ser una labor dura en la que tant tècnics campaners com els campaners d'Ontinyent van treballar units per baixar les campanes a terra i carregar-les als camions per portar-les al taller de restauració. Les campanes més xicotetes, per a ser baixades, van tindre que ser tallades al mateix campanar, ja que les trutxes de metall anaven a ser canviades per unes ben equilibrades de fusta. Aquestes campanes van ser baixades manualment per les escales del campanar. Les noves campanes anaven a ser foses en la fonedoria Royal Xbox, en Asten, Holanda, una empresa dedicada exclusivament a la fundició de campanes i amb una gran tradició internacional. El meu nom és John i soc de Brussel·les. Soc el vicepresident de Royal Xbox. Som l'empresa més gran de fundició de campanes del món. Estem fent campanes des de 1950. I som una empresa de campanes des de 1872. Ara fa 25 anys ens vam instal·lar ací, en Asten, Holanda. Ara estem treballant per a distintes companyies com Clocomatic en Bèlgica i Electrocamp en Espanya, per a la que avui hem fet aquestes dues campanes que anem a veure. Per a aquest projecte hem tingut que fer una rèplica d'una altra campana que no estava allí mai més. Així que vam començar a fer el disseny de la campana. Teníem algunes gravacions del so de les antigues campanes. En aquest so vam començar a fer els arxius de la nova campana. També em van passar una còpia de les decoracions. Vam fer els negatius en silicona, també vam fer els negatius de les inscripcions i vam començar a fer el que nosaltres diem la falsa campana en cera. Utilitzant aquesta campana vam fer el molde. La campana va ser fosa fa una setmana en bronze. Nosaltres solem fer les campanes més grosses de lo normal per poder afinar-les correctament. Anem llevant el material de l'interior per poder afinar-les, i així és el procés en el qual s'encontra la campana Petra. Després de ser afinada, la polirem i li posarem una capa de barnís, i aleshores estarà preparada per a ser enviada a Espanya. Aquesta ha sigut una interessant campana per a nosaltres, perquè hem tingut que adaptar la forma i el so d'una antiga campana a les campanes existents, que no estan ací, sinó en Ontinyent. Aquestes campanes estan molt decorades. Va suposar un repte per a nosaltres posar la decoració en ella en alta qualitat.
Aquesta decoració afectava també al so de la campana. Va ser un procés molt complicat, fer que el so d'esta campana encaixarà perfectament en les altres campanes. També la decoració pot afectar la qualitat del bronze, però crec que aquestes campanes són realment precioses en forma, però també en sonoritat. Les campanes van ser foses en bronze, una aleació de coure i estany. En aquest cas, l'aleació d'aquestes campanes van ser d'un 20% d'estany i un 80% de coure. Este percentatge varia segons el fonedor. En aquest cas, es va fer unes campanes més grosses, ja que volien imitar al màxim la petra antiga. Volien aconseguir un so el més fidedigne possible. Per això, van tindre que augmentar en 200 quilos el pes total de la petra, per poder, després de ser fosa, afinar-la correctament i adaptar-la al so de les campanes del campanar de Santa Maria. Per poder afinar les campanes van ser passades per un torn que anava retallant material de l'interior de les campanes per aconseguir la nota musical buscada. I per fi van aplegar les campanes a Ontinyent. Després d'un llarg viatge, una delegació de l'església de Santa Maria, encapçalada per don Melchor Pleba de l'església, esperaven veure per primera volta les noves campanes acabades. Una volta baixades del camió i desempaquetades, tot el món quedà meravellat en la grandiositat de les campanes, unes obres d'art amb uns acabats exquisits, unes peces de museu que anaven a donar al campanar de Santa Maria la grandiositat que es mereix. Amb les campanes a la seva empresa, Electrorecamps es ficà mans en l'obra per deixar les campanes acabades l'abans possible. Faltava ficar-les les trutxes, part important de la campana, sense la qual seria impossible voltejar-les, ja que li dona l'equilibri necessari. La campana Santa Bàrbara va ser dotada d'una trutxa nova, feta a medida per a ella. La fusta era d'Iroko, fusta molt resistent que fa de la Santa Bàrbara una campana molt resistent. Per la seva part, la trutxa de la petra es compon de 3 parts. La primera, el braç i la part superior, que es van fer noves en fusta de carrasca roja. La segona, una part de fusta antiga de l'anterior petra, que també és de carrasca. I per últim, una part de pedra natural, també de la petra original. Amb aquestes peces es va intentar que l'aspecte de la petra fora el de la seva predecessora, fent-li així el millor homenatge que se li pot donar a una campana, tan emblemàtica per al poble d'Ontinyent.
no sols les campanes necessitaven ser restaurades. El nostre campanar de Santa Maria també acusava el pas del temps, així que es va decidir restaurar també la torre del campanar. Lo més important era restaurar la sala de campanes, que era la part del campanar més danyada per l'ús i el pas del temps. Es va canviar l'escala central, una antiga escala d'obra i fusta que estava arrimada a tramuntana. Va deixar pas a una escala central de caragol, oberta en la que s'ha aconseguit una millor sonoritat en la bòveda, ja que s'ha augmentat la vibració, i una visió perifèrica dins de la sala de les campanes. El pis de la sala s'ha anivellat i canviada l'antiga rajola per una nova rajola de cara vista de terracota. L'estructura presentava forats i desgast que han sigut tapats deixant la sala de les campanes totalment restaurada. L'instal·lació elèctrica s'ha renovat per complet, aconseguint simular-la millor i tenint una millor estètica visual dins del campanar. La sala del rellotge s'ha netejat i s'ha canviat. S'han canviat tots els quadres de la llum que donen corrent a les campanes. On descansa la campana de rauxa o foc, per culpa de la caiguda de les baranes, es van suspendre les visites al campanar. Ara s'han restaurat per complet la barana, fent-la igual que la que va caure, i s'han ficat noves baranes com a mesura de seguretat. En el fanal s'han ficat unes sobrebaranes damunt dels plantalls de fundició, donant més seguretat a esta part més alta del campanar. Abans de ser penjades a la torre del campanar, encara queda el pas més important en la vida de la campana, i no és altre que el de la seva benedicció, davant els ulls de Déu. Per a l'ocasió, l'església de Santa Maria es vestí de gala per a recibir les noves campanes. Entrar les campanes a l'església va resultar un repte. La voluminositat de les campanes feia molt difícil la tasca, però amb l'ajuda dels tècnics, colla de campaners i voluntaris, entraren i deixaren l'església preparada per a l'event. Amb gran solemnitat, en presència d'autoritat, clergat i devots, el dissabte 26 de setembre de 2009 foren beneïdes en la gòtica nau de Santa Maria de l'Assumpció dos noves campanes, la de Jesús, Santa Maria i Sant Pere, popularment coneguda com la Petra, i la de Santa Bàrbara, acompanyades per les que, reparades i adequades, ocupaven ja un espai a l'interior del campanar, qui a partir d'eixos singulars moments contendria un total de 13 campanes, incloent les dos del rellotge. Dios Todopoderoso, que mandaste a tu servidor Moisés que hiciera trompetas cuyo sonido claro y suave llamaba al pueblo de Israel peregrino hacia las tierras prometidas, para que las gentes acudiesen a celebrar las fiestas, para que comenzasen a caminar, así como para destruir a sus enemigos, figurando con ello una iglesia nueva y universal, regalo de tu gracia. Recibe con agrado nuestra petición y concédenos que estos vasos de metal fundido sean santificados como aquellas trompetas que precedían y ponían al pueblo de Israel en marcha hacia la tierra que tú le habías dado en herencia de acuerdo con tu promesa. Que estas campanas estén llenas de verdad como las que colgaban de los vestidos de Aarón, tu sumo sacerdote. Que sus sonidos dedicados a ti nos lleven hacia la puerta de tu casa, reuniendo a tu pueblo para que te alabe y te pida perdón, unido en comunidad.
que a través de sus repiques llegue la energía a los que los escuchen para que penetre hacia lo más íntimo de sus corazones su amor hacia ti. Totes elles d'una gran qualitat, després de l'emotiva cerimònia entre núvols d'encens, cants i plegàries, i com a part del nostre valuós patrimoni campaner, lloaren al Déu verdader, cridaran al poble, acompanyaran les ànimes fins l'etern descans en un espai de pau i glòria, faran fugir a Satanàs i decoraran les festes amb grans sons majestuosos. L'acte, en les llums d'un dia anhelat, compta amb la signatura de les actes per part d'autoritats i padrins, l'interpretació de l'obra Campanes per a Ontinyent i la presència del bisbe auxiliar de la diòcesis valentina, Enrique Benavent. Ministre del sacre històric moment, assistit per el plebar rector de Santa Maria, Melchor Seguí, i per el seu vicari parroquial, Mario Bataller, junt als demés preveres que exerceixen el seu ministeri a la ciutat. Donant les gràcies i fent memòria d'una gran persona i cristiana exemplar, gran benefactora de les comunitats cristianes i de la ciutat d'Ontinyent. Gràcies al seu llegat ha sigut possible la realització d'aquesta gran empresa i també gràcies al seu llegat estan realitzant-se moltes empreses molt boniques en el nostre poble i molts projectes més, grans projectes que en el futur immediat es realitzaran. Em referís a la senyora Maria Nadal Guerrero. També vull agrair la presència del senyor bisbe auxiliar entre nosaltres. A través del ministeri del bisbe es fa visible la comunió de tots els membres de la comunitat cristiana i es fa present i vist com a cap pastor de l'Església. Gràcies també als padrins i a tots els que heu participat per la vostra presència avui ací. Una volta les campanes van ser beneïdes, tocava la difícil tasca de pujar les campanes a la torre de Santa Maria. Una darrere l'altra, les campanes anaven enlairant-se fins a ser col·locades en el lloc que es correspon, dins la sala de les campanes, on any rere any aniran avisant-nos amb el seu so harmoniós de tot el que passa a Ontinyent.
Per fi, el 22 de novembre de 2009, a la plaça de la Vila, el poble va tornar a sentir el so de les campanes al campanar. Un acte que el senyor Don Melchor, plebà de l'església de Santa Maria, va encetar i dona pas al concert que la colla de campaners va oferir a la gent. En la primera part es tocaren el toc a tro o tempesta, el toc de plegària i tocs de trebanelles o matraca, i ja a la segona part es tocaren tocs musicals combinats, com l'obra Campanes d'Ontinyent. La colla de campaners mostrà l'interessant llenguatge campaner, unes formes velles de tocar, sempre a mà, que encara es conserven vives i àgils, tot per celebrar de manera sonada la restauració del campanar de l'església de l'Assumpció de Santa Maria. Coronat amb la fe ontinyentina, el campanar, apuntant al cel una nova llum que arrossegue la foscor i convertit en una capseta de remors, seguirà sent, en el seu caminar pels segles, el missatger de la devoció i el treball d'esta terra, que junt al progrés i a la bonança busca la màgia de la mirada del Déu agonitzant, baró de dolors, i el somriure matern de Maria, la donzella que escollida és amada i venerada per esta ciutat que el clariano cenyís i besa.
la comunión del Espíritu Santo esté con todos vosotros. I con Ens reunim per a celebrar avui un esdeveniment extraordinari que per la seva significació ens ompli de goig tant a la comunitat cristiana com a tota la ciutadania d'Ontinyent. La solemne benedicció de les noves campanes Jesús, Santa Maria i Sant Pere, coneguda com la Petra, i la campana Santa Bàrbara. Si el campanar de la vila és la imatge més coneguda del paisatge urbà de la nostra ciutat, del que ens sentim orgullosos, la campana Petra és l'inquilí més il·lustre de la nostra torre. És la campana grossa, circumstància que concedeix a este acte una importància històrica i singular. A més, ens reunim per a celebrar avui un esdeveniment extraordinari que per la seva significació ens ompli de goig tant a la comunitat cristiana com a tota la ciutadania d'Ontinyent. La solemne benedicció de les noves campanes Jesús, Santa Maria i Sant Pere, coneguda com la Petra, i la campana Santa Bàrbara. Si el campanar de la vila és la imatge més coneguda del paisatge urbà de la nostra ciutat, del que ens sentim orgullosos, la campana Petra és l'inquilí més il·lustre de la nostra torre. És la campana grossa, circumstància que concedeix a este acte una importància històrica i singular. A més, anem també a inaugurar la rehabilitació o adequació d'altres 7 campanes més: la Puríssima, la Maria, Sant Ignasi, Sant Josep, Sant Miquel, Sant Bartomeu i el Ximbolet. Igualment en este acte despedirem a l'antiga campana Petra, que des de l'any 1881, durant 130 anys, ha acompanyat amb els seus sons els esdeveniments més importants de la nostra ciutat. Dios Todopoderoso, que mandaste a tu servidor Moisés que hiciera trompetas cuyo sonido claro y suave llamaba al pueblo de Israel peregrino hacia las tierras prometidas, para que las gentes acudiesen a celebrar las fiestas, para que comenzasen a caminar, así como para destruir a sus enemigos, figurando con ello una iglesia nueva y universal, regalo de su gracia. Recibe con agrado nuestra petición y concédenos que estos vasos de metal fundido sean santificados como aquellas trompetas que precedían y ponían al pueblo de Israel en marcha hacia la tierra que tú le habías dado en herencia de acuerdo con tu promesa. Que estas campanas estén llenas de verdad como las que colgaban de los vestidos de Aarón, tu sumo sacerdote. Que sus sonidos dedicados a ti nos lleven hacia la puerta de tu casa, reuniendo a tu pueblo para que te alabe y te pida perdón, unido en comunidad. Que a través de sus repiques llegue la energía a los que los escuchen, para que penetre hacia lo más íntimo de sus corazones su amor hacia ti. Que por esta señal de la cruz que tienen grabada, seamos defendidos contra los ataques del maligno enemigo y que experimentemos cómo crece con alegría la promesa esperanzada de participar de tu herencia celestial. Que sus toques nos sirvan para no olvidar tus mandatos y que nos recuerden que hemos de cumplirlos. Que no nos sintamos esclavos de tu voluntad, sino fieles amigos tuyos. Que la pasividad y la pereza huyan sacudidas por sus odes. Que apaguen los fuegos de las pasiones, que maten la violencia y sequen todos los vicios, para que los cuerpos y los corazones de todos los que formamos la Iglesia queden limpios. Que recordemos los tiempos de oración y de silencio, y que nuestros corazones se llenen de tu gracia. Que el sonido de estas campanas, oh Señor,
aleje a los que nos quieren hacer daño, que sirva de consuelo a los enfermos y a los tristes. Y así como pusiste el arco iris como señal tuya entre las nubes, prometiendo que nunca más el diluvio acabaría con el género humano, recíbelas propicio y misericordioso, y no rehuses la buena intención con la cual te las ofrecemos. Que su tañido aleje plagas y tormentas, que muevan a los pecadores al arrepentimiento, que nos llenen de misericordia para que opere en nosotros tu piedad, que alejen a todos nuestros enemigos y que el regalo de tu gracia nos llene de alegría. Tú que vives y reinas por siempre. Amén.
benefactora de les comunitats cristianes i de la ciutat d'Ontinyent. Gràcies al seu llegat ha sigut possible la realització d'esta gran empresa i també gràcies al seu llegat estan realitzant-se moltes empreses molt boniques en el nostre poble i molts projectes més, grans projectes que en el futur immediat es realitzaran. Em referís a la senyora Maria Nadal Guerrero. També vull agrair la presència del senyor bisbe auxiliar entre nosaltres. A través del Ministeri del Bisbe es fa visible la comunió de tots els membres de la comunitat cristiana i es fa present en Crist com a cap pastor de l'Església. Gràcies també als padrins i a tots els que heu participat per la vostra presència avui ací. Per a concloure este acte, després de la benedicció, escoltarem l'obra musical Campanes per Ontinyent, composta pel músic Paco Tortosa i interpretada pel grup de música antiga Menestrins.